Aquí nada más. No, ¿qué va? ¿La africana lleva así? Ficaré una ahí de la muy. No me diré res, así estava jo aguantant. Gol. Sí. ¡Vuelta arriba! ¡Vuelta arriba! ¡Buena! ¡Peligro, Kiko! Intentem que no coincidisca en el infantil A, perquè els xavals que estan jugant en el infantil 4 que juguen en el 6. Esta setmana una puta està directiva en esos 4 el infantil es Muy bien, Samu.
va més o menys en sintonia perquè va ser demà si vens, pues, a veure, que si a les 4 pues, no estaran els 4 que estan allà. Crec que un l'han baixat, Equilibrar, Iago. Entra. Sigue. clar, si s'entuen els dos, pues, queden com un minut que estuve ja en el ¡Era peligro! ¡Mira! ¡Buena! un aleví A Dentro el peligro, Iago, rechate. Dentro el rechate. Vete, Dani. Tocando ya, saca ya. Pues que sí, entre estos son partidos de primera. Aleví que Métalo. Sigue. Entra, Adri. Dos no, podrían una mayoría pelear, pero ¡Arriba! ¡Métalo! ¡Apretar! ¡Buena! ¡Eso es! Gira. Entonces, te dice que así serían tres. ¡Buena! ¡Arriba, Conce! ¡Adelante! Mira, Álvaro, va. Salida ahí del medio. Solo. Ahora mateix no m'he dit. Mete el pie fuerte, Álvaro. Realment, Pie fuerte, José, fuerte. Álvaro, Joan, ¿queréis tirar? Esos, además, aniran en el infantil B, perquè no està a seguir principi de Roberto.
teus jocs de Tetro, no sé si tu es pot marcar, no te pot marcar, o com dius, ara si es pot llevar i un coche de la ciutat i si estan jugadores, quan acabes sí que es pot entrar el baló, després el baló va fora, però tens, però a veure, tenia en principi una base de dos a un equipo diferent fitxant què passa? Que van a fer la fitxadilla amb els xavals que pot jugar de tot que es así, ¿no? Ahí se palo de la portería de Sánchez, no fa massa, saps? Tu ja el treball, i quan tens jugar, però jo li vaig dir al pare que si més la majoria per fer, quan s'havia preparat el joc, jo ara no m'atrau amb el pare i tal, el primer, si Alberto passa els números, ja t'ha fet el número, però si tu vens... Sí, perquè jo este dissabte no estaré, perquè així jugant aquí tens un pelat, doncs si para enseñar y lo que
Ah, sí, hombre, sí, sí.
que tocar varios golpes, y a lo mejor se te cuenta de motocicleta. Eso son Ja, la meva oficina està. Sí, està oberta, no està la meva oficina. Puja sí i ja te la donaré jo.